En el vídeo d'avui us parlarem de l'evolució del mercat immobiliari residencial de compra-venda centrat a la ciutat de Barcelona i Catalunya durant el primer trimestre de l'any 2021. Aquest trimestre és interessant d'analitzar, ja que quan fem la comparativa interanual, és a dir, dels últims 12 mesos respecte als 12 precedents, podem veure la incidència real que ha tingut la pandèmia sobre el mercat immobiliari, ja que podem comparar 12 mesos sencers sense Covid amb 12 mesos sencers amb Covid. Vam començar l'any amb uns mals indicadors de contagis, fet que va obligar a rebaixar les expectatives inicials de creixement econòmic i que va afectar també a l'atur i als salaris. Tanmateix, hem assistit a una recuperació del mercat immobiliari molt ràpida, en forma de V baixa, pel que fa al número de compravendes amb uns augments trimestrals del número d'operacions d'un 19,35% al conjunt de Catalunya i d'un 26,43% a la ciutat de Barcelona, superant així totes les expectatives que es tenien. A Catalunya, amb quasi 21.000 compravendes, s'ha viscut un trimestre especialment bo, només superat en els últims 14 anys pel primer trimestre de l'any 2019. El número total de compravendes a Catalunya durant els últims 12 mesos ha estat de 66.574, suposant una variació negativa d'un 16% respecte als 12 mesos precedents, sent aquest percentatge l'impacte real de la Covid en el mercat immobiliari residencial a Catalunya. A la ciutat de Barcelona, l'afectació quant al número de compravendes ha estat molt superior al conjunt del país, ja que amb 10.186 operacions en els últims 12 mesos, la variació negativa que s'ha experimentat és d'un menys 24,48%. Tot i les previsions apocalíptiques de grans baixades de preus que es van fer al principi de la pandèmia, podem confirmar que no ha estat així, ja que s'ha seguit amb la tendència d'estabilització de preus que va començar fa un parell d'anys. I aquest trimestre trobem a Barcelona una variació interanual positiva d'un 0,51% de preu. Igualment es fa necessari fer una mirada a les sèries històriques per adonar-nos-en del moment en què vivim en quant a preus. Tinguem en compte que veníem de l'any 2014 amb una mitjana de preus de 2.750 euros al metre quadrat, que el pic recent del mercat l'any 2019 estàvem a 4.176 euros al metre quadrat i que en l'actualitat ens trobem a 4.157 euros al metre quadrat. Aquest trimestre seguim veient la tendència de que Barcelona perdi pes específic sobre el total de compravendes de Catalunya, així com que segueix a l'alça la mitjana de metres quadrats dels habitatges que es venen i que les operacions d'habitatges unifamiliars segueixen en màxims. Aquestes variables ens indiquen clarament la tendència dels consumidors a marxar de la ciutat de Barcelona. En quant al mercat hipotecari, seguim en mínims històrics del tipus d'interès i en màxims històrics de contractació d'hipoteques de tipus fixe. Però alerta, l'accelerada recuperació econòmica que estem vivint, així com la quantitat de liquidesa que els bancs centrals han estat injectant en l'economia, farà que properament veiem un augment de la inflació acompanyat, segurament, d'una pujada dels tipus d'interès. Si voleu més informació sobre els 4 punts que us hem facilitat en aquest vídeo, us podeu descarregar l'informe complet a través de l'enllaç que trobareu a la descripció.